història comença el dia 2 d'octubre de l'any 1872. Fou el dia que un xicot francès anomenat Passepartout es llogà de criat a casa de Mr. Phileas Fogg, un anglès de Londres. En Passepartout n'havia fet de totes, encara que fos jove. Havia estat acròbata de circ, cantaire de carrer, professor de gimnàstica, bomber, però estava tip d'aventures. I si el criat d'un anglès que duia unes grans patilles rosses i que mai no feia res d'extraordinari li anava de primera. Perquè Mr. Phileas Fogg era l'home més fred i calmós que us poguéssiu imaginar. Res no l'alterava mai i cada dia feia les mateixes coses. Es llevava, es vestia, esmorzava, se n'anava al seu club, el Reform Club, on es reunien els homes més reposats de Londres, llegia el diari, dinava, tornava a llegir el diari, sopava i jugava cartes amb 5 companys tan calmosos com ell fins l'hora d'anar a dormir. Jugaven al whist, que és com dir el xxxt, un joc d'allò més silenciós. Poc s'esperava en Passepartout que Mr. Phileas Fogg comparegués a casa inesperadament i li digués: prepara un maletí amb un parell de camises i 3 parells de mitjons per cadascú. Anem a donar la volta al món en 80 dies. Sortim d'aquí 10 minuts. Faltaven 10 minuts per les 8 del vespre. En Passepartout estava astorat. Ara sí que l'hem feta bona. I jo que volia viure tranquil. Mr. Fogg, quan en Passepartout hagué fet l'equipatge, ficà un feix de bitllets de banc al maletí i el donà al criat. Ves-hi en compte. A dins d'aquest maletí hi ha 20.000 lliures. Allò que se'n diu tota una fortuna. On anaven tan de pressa i tan carregats de diners? Vet aquí el que havia passat. Parlant amb els seus companys del club, que discutien un robatori extraordinari comès al Banc de Londres per un lladre del qual es deia que havia fugit a l'estranger, Mr. Fogg havia dit que ara es podia fer la volta al món en 80 dies. Ara volia dir l'any 1872, és clar. I no en faltaven pocs d'anys perquè s'inventessin els avions. Per això, fer la volta al món en 80 dies era córrer molt aleshores. I els companys de Mr. Fogg digueren que no era possible. Mr. Fogg va dir que ell ho faria. I com que als anglesos els agraden molt les juguesques, els 5 companys de Mr. Fogg que jugaren 4.000 lliures cadascun contra 20.000 d'ell, que Mr. Fogg no era capaç de complir el que deia. A més que el mos d'Anglaterra i el seu criat, ficats dins d'un tren, a punt d'emprendre el viatge més fantàstic que es pogués fer en aquella època. El 21 de desembre, a les 8:45 del vespre, seré al Reform Club. Després d'haver dit això, Mr. Phileas Fogg esperà que el tren arrenqués. Tot anava d'allò més bé. El tren els havia dut passant per París i Torí fins a Brindisi, un port italià. Allí s'havien embarcat en un vapor a Mongòlia cap a Suez, a Egipte. I de Suez, en el mateix vaixell, anirien a Bombai, a l'Índia. Fou a Suez, on havien desembarcat per fer posar el segell del consolat anglès al passaport perquè quedés ben clar que havien passat per la ciutat i que feien de debò el viatge que Mr. Fogg havia dit que faria, que en Passepartout conegué Mr. Fix, un home tot escarransit i nerviós. Mr. Fix tenia moltes ganes de fer-se amic d'en Passepartout, semblava, i li preguntà moltes coses del seu amo. On anava, si era ric, si duia molta pressa. En Passepartout, que era xerraire de mena, li va explicar tot el que en sabia. Ara, que semblava com si Mr. Fix no s'ho acabés d'empassar. Ves per on, quan el Mongòlia ja navegava cap a l'Índia, en Passepartout retrobà Mr. Fix a bord. Mr. Fix li va dir que treballava a la companyia propietària del vaixell i en Passepartout, que el trobava molt simpàtic, se'l va creure. Van arribar a Bombai 2 dies abans del compte. Mr. Phileas Fogg havia donat una bona propina als maquinistes del vaixell perquè no tinguessin gens de mandra i, tot tranquil, s'havia passat el viatge jugant al whist amb uns senyors que tenien la mateixa falera que ell per aquell joc silenciós. De la ciutat de Bombai només va interessar-se per l'estació
on havia d'agafar el tren de Calcuta, un port que hi ha a l'altra banda de l'Índia. Eren les 5 de la tarda i el tren sortia a les 8. Mr. Fogg donà permís en passa per tot perquè anés a passejar, i ell a anar a fer-se posar el segell al passaport. Després es ficà al restaurant de l'estació. Mentrestant, en passa per tot fent el turista, havia entrat a un gran temple de la ciutat, la pagoda de Malabar Hill. De sobte, uns homes l'atacaren, el tiraren a terra i li prengueren les sabates. I és que en passa per tot. No sabia que per la gent del país no descalçar-se en entrar dins una pagoda és una gran falta de respecte. En passa per tot fugint pels peus nus i quan arribà a l'estació faltaven 5 minuts perquè marxés el tren. Mentre en passa per tot explicava a Mr. Fogg els motius del seu retard, un home l'escoltava sense deixar-se veure. Quan Phileas Fogg i en passa per tot pujaren al tren, l'home, que també anava a pujar, es repensà, tot dient per ell mateix. Ara sí que els he atrapat. D'aquesta no en sortiran pas. Sabeu qui era l'home? Aquell Mr. Fix que en passa per tot havia conegut a Suez i havia trobat després el vaixell. El tren feia camí per l'Índia. Es veien camps de cotó, de cafè, palmeres i també de tant en tant temples tots estranys. Ja havien fet 2 nits i un dia de camí quan el tren s'aturà. Senyors, la via s'acaba aquí. Els qui vulguin continuar el viatge cap a Calcuta s'han de traslladar pel seu compte a Allahabad, on es pot prendre un altre tren. Heu de saber que en aquell temps els trens de l'Índia encara no eren acabats del tot. Els viatgers que ho sabien havien corregut a llogar tots els cotxes i tots els carros del poble. Per Mr. Fogg ja no quedava res. El seu viatge s'anava a interrompre. Potser per culpa d'aquest tren, al qual faltava un tros de via, no podria arribar a Londres a temps i perdria la juguesca que havia fet amb els seus companys del Reform Club. Però en passa per tot ja s'havia espavilat. Senyor, em penso que he trobat un mitjà de transport. Era un elefant. Feia un parell de dies que viatjaven quan el sorprengué una remor ben diferent de les que se sentien a la selva. El guia que els conduïa fou del parer d'amagar-se. Segurament s'apropava una processó religiosa de les que feia la gent de la comarca i valia més no destorbar-los. Ja ho crec que ho era. Al davant hi anaven els sacerdots amb uns vestits virolats. Al mig de la processó es veia un carro enorme arrossegat per un sabús i dalt del carro una imatge fastigosa pintada de vermell. El guia exclamà: La deessa Kali. Darrere del carro, uns altres sacerdots arrossegaven una dona jove que semblava que no s'adonés de res. I darrere d'ells, uns homes duien una llitera damunt de la qual es veia el cadàver d'un home vell vestit com un príncep. El guia explicà als nostres viatgers: Aquesta dona que heu vist deu ser la dona d'aquest príncep mort. Demà de bon matí la cremaran junt amb el cadàver. Per això l'han entomida en fum d'herbes, perquè no s'adoni de res. És el costum d'aquesta gent. Tots quedaren horroritzats. Però Phileas Fogg digué tranquil·lament: I si salvéssim aquesta dona? Fins ara no m'he retardat, i encara que perdi unes quantes hores, arribaré a temps a Londres. Tota la nit estigueren espiant la gent de la processó que s'havien aturat davant un temple i havien posat el cadàver damunt una pila de llenya. Però uns homes ferotges, amb sabres a la mà, vigilaven. Els nostres amics no sabien què fer. A la matinada, els vigilants deixaren la dona al costat del mort i encengueren el foc. Tot estava perdut. Però
Per què cridava la gent? En gran astorament de tothom, el mort s'acabava d'alçar i fugia cap al bosc amb la dona als braços. Quan arribà a prop d'on era Phileas Fogg, cridà: Fugim! Fugim! Sabeu qui era? En Passa per Tot, que les fosques s'havia arrossegat fins a la pila de llenya, s'havia disfressat de príncep i s'havia endut la dona per salvar-la. Com corrien. L'elefant era d'allò més lleuger. Aviat foren a Allahabad, on prengueren de nou el tren. Arribaren a Calcuta quan feia 23 dies que havien sortit de Londres, justament el dia que els calia arribar-hi per embarcar-se en el vaixell de Hong Kong. La vídua del príncep, que es deia Auda, s'havia desvetllat del seu adormiment mentrestant. Com que Hong Kong hi tenia parents, fou decidit que la deixarien en aquella ciutat xinesa. Però tot just sortien de l'estació, un policia s'apropà a Mr. Fogg. Senyor Fogg, seguiu-me, vos i el vostre servent. Els dos homes foren conduïts davant un jutge anglès, perquè en aquell temps a l'Índia manaven els anglesos. El jutge els digué: La llei anglesa protegeix totes les coses de l'Índia. Així, com que el senyor Passa per Tot cometé el delicte de ficar-se amb les sabates posades a la pagoda de Malabar Hill de Bombay, segons sabem per una denúncia, l'haurem de condemnar a 15 dies de presó i a pagar una multa de 300 lliures. I com que el senyor Phileas Fogg és l'amo del senyor Passa per Tot i podrien estar d'acord, l'haurem de condemnar a 8 dies de presó i a pagar una multa de 150 lliures. El viatge en orri, sense comptar els diners de les multes. Mr. Fogg no s'amoïnà. Quants diners cal que pagui perquè no ens empresonin? Una fiança de 2.000 lliures. Phileas Fogg les pagà tranquil·lament. En Passa per Tot estava desesperat. Deia: Tot és culpa meva. I ca. Sabeu qui els havia denunciats? Mr. Fix. Però quan pocs dies després en Passa per Tot descobrir que Mr. Fix navegava a bord del Rangoon, el vaixell que els havia de dur a Hong Kong no va mal pensar. Això sí, com que no se sabia venir de trobar aquell home a tot arreu, començà a sospitar que Mr. Fix era un espia enviat pels senyors del Reform Club per veure si Mr. Fogg feia ben bé el viatge que havia dit. El temps s'havia espatllat. El Rangoon arribaria amb retard a Hong Kong. Mr. Fogg no podria prendre el vaixell que des de la Xina havia de dur-lo al Japó. Com patia en Passa per Tot. Arribaren a Hong Kong el 6 de novembre i el vaixell del Japó tenia anunciada la sortida pel dia 5. Però Phileas Fogg tenia la sort de cara. El Carnàtic, el vaixell s'anomenava així, havia retardat la sortida perquè li havien hagut de reparar una caldera. En Passa per Tot anà a encarregar 3 passatges. La senyora Auda, la vídua del príncep, continuaria el viatge amb ells perquè els parents que tenia a Hong Kong s'havien traslladat a Europa. A les oficines de la companyia del Carnàtic, en Passa per Tot va trobar-hi Mr. Fix comprant un passatge per ell. No se'n va estranyar. Ara ja comprenia que aquell home els seguiria fins a Londres mateix. Per cert, les reparacions del vaixell ja estaven llestes i el Carnàtic salpava aquella mateixa nit. Caldrà que vagi a advertir-ho a Mr. Fogg. Però Mr. Fix insistia en convidar-lo a beure una copa. No fou una, foren moltes, perquè Mr. Fix no parava de fer veure el pobre Passa per Tot mentre l'atabalava amb la seva xerrameca. Quan en Passa per Tot se li aclaria el cap, era a bord del Carnàtic, sí, però Mr. Fogg i la senyora Auda no hi eren pas. El xicot havia arribat al port completament begut. S'havia embarcat i no s'havia recordat de fer saber a Mr. Fogg l'hora de sortida del vaixell. Sense ni un cèntim a la butxaca, en Passa per Tot es passejava tot trist per la ciutat japonesa de Yokohama, on el Carnàtic l'havia deixat. De cop es fixà en el cartell d'un circ nord-americà i decidí anar-hi a demanar feina. En Passa per Tot havia estat acròbata i fou contractat tot seguit com un dels puntals de la piràmide humana que feien uns equilibristes japonesos aguantant-se damunt uns nassos postissos de bambú.
Aquella mateixa tarda començà. L'espectacle era curiós. 4 pisos d'acròbates en equilibri damunt el nas. Però de cop i volta, trontollar tota la piràmide. Un dels puntals s'havia mogut. Caigueren tots els equilibristes mentre el puntal s'alçava de terra cridant: Mr. Fogg! Mr. Fogg! Què havia passat? Com s'ho havia fet Mr. Fogg per ser a Yokohama, tot i que se li havia escapat el Carnàtic a Hong Kong? Senzillament, havia llogat un petit vaixell, el Tankadere, i fent via a través d'un temporal desfermat, havia arribat a temps a Yokohama, on ara s'embarcaria en el correu de San Francisco. Encara més, a Hong Kong havia conegut el moll a Mr. Fix, que s'havia apropat a Mr. Fogg per a compadir-lo hipòcritament, i com que Mr. Fix feu veure que també havia perdut el Carnàtic, Mr. Fogg l'havia convidat a seguir el viatge amb ell. Però em passa per tot no volgué revelar al seu amo allò que pensava de Mr. Fix. Li semblava que no era hora encara. Temps hi hauria d'avergonyir aquell espia que anava tan equivocat. Navegaren cap a San Francisco de Califòrnia sense cap incident, i a la gran ciutat americana agafaren el tren que travessava els Estats Units de banda a banda i els havia de dur a Nova York. Tot anava com una seda en aquells trens americans que devoraven milles i milles, mentre la locomotora deixava anar grans glopades de fum corrent per un paisatge tot nevat. Però la cosa més inesperada en sortia al pas a les grans planures de l'oest. Una gran ramada de búfals travessava la via i calgué parar el tren per deixar-la passar. No hi havia pas cap altra cosa a fer. Si alguna vegada un tren havia volgut interrompre el pas d'una ramada enorme com aquella, havia acabat per descarrilar. 3 hores llargues durà el pas dels milers i milers de búfals salvatges. Però de nou el tren corria desbocat i Mr. Phileas Fogg, que no s'havia alterat en cap moment, jugava tranquil·lament al whist al seu propi compartiment amb la senyora Aouda i Mr. Fix, que havien resultat tan bons jugadors com ell mateix. I ara què deu passar? Voleu que vagi a preguntar-ho jo, Mr. Fogg? No us molesteu, Mr. Fix. Em passa per tot, ens ho dirà de seguida. Senyor, un senyal al mig de la via adverteix que hi ha un pont a punt d'ensorrar-se minat pels temporals. La majoria dels viatgers havien baixat a terra. Es discutia què calia fer. El maquinista del tren tingué una pensada d'allò més americana. Senyors, veig una manera de passar. Crec que fent anar el tren enrere i prenent tota la velocitat que puguem, passarem com si ens llancéssim d'una banda a l'altra del barranc, encara que el pont s'ensorri. Era una imprudència. Però aquells americans no tenien por de res. I la cosa fou feta i el tren continuà el seu camí com si els obstacles no existissin. Però ningú no havia comptat amb el més perillós. Els indis. Els terribles indis sioux havien atacat el tren i ara els viatgers disparaven des de les finestres contra aquells homes emplomallats. Mr. Fogg i Mr. Fix es mostraren d'allò més valents. Hauria calgut aturar el tren prop d'on hi havia un fort de soldats americans, però els maquinistes eren morts i el tren no s'aturava. En passa per tot, fou l'heroi de la batalla. Fent equilibris per sota els vagons, aconseguí desenganxar la locomotora. El tren s'anà aturant. Els soldats enllestiren la batalla.
però en passa per tot havia desaparegut. Els indis se l'havien emportat. El tren havia de continuar el seu camí. Els soldats s'encarregarien d'empaitar els sioux i rescatar el xicot. Però Mr. Fogg es quedà. Jo no puc abandonar l'home al qual tots devem la vida. Jo us acompanyaré, senyor. Gràcies, Mr. Fix. Mr. Fogg no abandonava en passa per tot i Mr. Fix no abandonava Mr. Fogg. El tren, però, els abandonava tots. El rescat d'en passa per tot fou cosa de poques taules. Quan els soldats havien atacat els indis fugitius, en passa per tot ja s'hi barallava a cops de puny. Ara, però, el tren havia marxat i els calia esperar. Mr. Fogg duia 20 hores de retard. Però semblava com si Mr. Fix també comencés a interessar-se per les presses de Mr. Fogg. Mr. Fogg, fa un moment un home m'ha proposat un mitjà per perseguir el tren. Quin mitjà, Mr. Fix? Un trineu a vela. Aviat, abrigats fins les orelles, ficats en una mena d'embarcació damunt uns patins empesa per una vela altíssima, els nostres viatgers volaven per la neu que cobria la planura immensa. Corríem més que no pas cap tren. Camps a través, arribaren a l'estació d'Omaha, d'on sortien trens a cada instant. D'Omaha a Chicago fou un buf. De Chicago a Nova York, un sospir. Però quan arribaren a Nova York, el vaixell d'Anglaterra ja era fora. No, Mr. Fogg no es deixava batre així com així. Li quedaven 9 dies, 13 hores i 45 minuts. Mirava l'aigua, mirava els vaixells. Veniu. S'embarcà en un bot. Porteu-me fins a aquell vaixell que està a punt de salpar. Senyor, l'Henrietta. Sí. Mr. Fogg saltà a bord. El capità? Sóc jo. Em dic Speedy. Esteu a punt de marxar. Aneu a Anglaterra? Vaig a Bordeus, a França. Voleu portar-me a Liverpool, a Anglaterra? Vaig a Bordeus. Doncs porteu-me a Bordeus. Ni que em paguéssiu $200 per persona. Us en pago 2.000. Ja només faltava que Mr. Fogg llancés els diners al mar. Però el nostre anglès sabia el que es feia. L'endemà al matí era ell qui comanava el vaixell. El capità Speedy havia estat tancat a la seva cambra i Mr. Fogg duia el vaixell a Liverpool, enfilat dalt del pont com si la seva veritable feina hagués estat la d'un capità de la marina i no hagués fet altra cosa en tota la seva vida. Ah, però un vaixell que havia d'anar a Bordeus a poc no podia pas arribar a Liverpool tan de pressa. Faltaven encara moltes milles per arribar a port quan el maquinista de l'Henrietta pujà al pont per anunciar a Mr. Fogg que s'estava acabant el combustible. Mr. Fogg feu alliberar el capità Speedy, que arribà al pont fet una fúria. Pirata! Lladre de mar! Capità, us compro l'Henrietta. No vull. És que no tinc més remei que cremar-lo. Què dieu? Tot el que hi ha de fusta, perquè no em queda combustible. Cremar un vaixell que val $50.000? Us en dono 60.000. El capità Speedy, amb els bitllets a la mà, canvià d'actitud. Endavant! Tot hi passava. Les fornals de les calderes del vaixell engolien furioses les parets de l'Henrietta, les cobertes, el pont. Quan el vaixell arribà a Liverpool no tenia forma de res. Semblava una barcassa. Eren les 11:40 del dia 21 de desembre. Fins a Londres quedaven 6 hores de tren. En aquell moment, en posar tots els peus a terra, Mr. Fix s'apropà a Mr. Fogg. Mr. Phileas Fogg, Jo mateix. quedeu detingut. Què havia passat? Qui era aquell Mr. Fix? Soc policia i us persegueixo des de Suez.
no es podia detenir si no era en terra anglesa. Però per què? Perquè vos, Mr. Fogg, sou el lladre que, el dia abans de la vostra sortida de Londres, robà una pila de lliures del Banc d'Anglaterra. Esteu equivocat, Mr. Fix. No m'ho sembla pas. En tot cas, els tribunals ho diran. L'arrest feia perdre la juguesca a Mr. Fogg. Però ni així l'hauríeu vist alterat. Seia al departament de policia de la duana immòbil, tranquil, sense dir res, mentre la senyora Auda estava desesperada i en passa per tot donava cops de cap a les parets. La una. Si l'haguessin alliberat aleshores, encara hauria arribat a temps a Londres. Obriu! Que els obrin! Obriu, obriu! Obriu! A les 2:33 se sentiren corredisses, s'obriren portes. Fix estava fet una llàstima. Senyor, no sé com excusar-me. Em sap un greu horrorós. M'he equivocat. El lladre era un altre. Fa 3 dies que el van atrapar. Mr. Fogg se'l mirà. Sense parpellejar, alçà els punys i els hi clavà tots dos al mig de la cara. Mr. Fix ni protestar. Després, Mr. Fogg, la senyora Auda i en passa per tot, apretaren a córrer cap a l'estació. No hi hagué res a fer. Arribaren a Londres amb un retard de 5 minuts. Tots els diners de Mr. Fogg havien estat despesos en la gran aventura. No tenia res. L'endemà estava sol quan la bonica senyora Auda li demanà audiència. Què fareu ara, senyor Fogg? Res, senyora. No teniu amics, ni parents. No tinc ningú. Us planyo, senyor Fogg. I jo que us dec la vida. No en parlem d'això, senyora. Senyor Fogg, voleu una parenta i una amiga que us faci companyia? Us voleu casar amb mi? Bé, sabeu què? Resultava que l'anglès calmós que no s'alterava mai estava secretament enamorat de la senyora Auda i estigué tan content que ella n'estigués d'ell que l'acceptà a l'acte i cridant passa per tot perquè anés de seguida a avisar un capellà per casar-los. Per demà mateix? Per demà, dilluns, sí. Però quina cosa passava ara? Què tenia en passa per tot que tornava tan escavallat i sense alè? Senyor, no pot ser per demà dilluns. Com que no pot ser? Demà no és dilluns, és diumenge. Dilluns. No, i avui és dissabte. Hem arribat amb 24 hores d'avantatge, però només ens queden 10 minuts. I en passa per tot estirava el seu amo per les solapes. Mr. Fogg no tingué ni temps de reflexionar. Sortir corrents al carrer, saltar dins un cotxe, prometer una propina al cotxer i després d'haver aixafat 2 gossos i topat amb 5 cotxes més, arribar al Reform Club entre les aclamacions d'un públic que celebrava el seu triomf. Phileas Fogg havia guanyat la juguesca. Havia fet la volta al món en 80 dies. Però com podia ser que hagués arribat a Londres en 24 hores d'avantatge si a ell li semblava que havia fet tard? Vet aquí una cosa que ara seria una mica llarg d'explicar-vos, però que un dia segurament aprendreu a l'escola. I aquesta cosa és que, si viatgeu en direcció cap a l'est, encarats al sol, guanyeu una mica de cada dia fins que, en haver donat la volta sencera al món, heu guanyat un dia sencer. Sí? Phileas Fogg no hi havia pensat, però això fou precisament el que li va permetre de vèncer. Val a dir que amb l'aposta no hi va guanyar cap diner. N'havia gastat tants pel camí. Però, això sí, conegué la seva dona i això el va fer feliç per sempre més.